Hola, bon dia, buenos días. Em dic Josep Maria, sóc el gerent de la nova casa rural La Fonda del Molí d'en Tarrés, aquí en Santa Cristina d'Aro, i us vull ensenyar els menjadors i explicar a la vegada què és el que estem oferint aquí i què és el que pagueu. En primer lloc, ens anem a un dels menjadors on podem fer banquets i podem fer també taules separades, però espaiós. Veniu. Aquí tenim una taula de 8, aquí tindríem una taula de 6 perquè tenim un banquet per avui, però podrien anar dues taules petites de dues persones. Aquí l'important que teniu que sapiguem és que a l'hora de venir a dinar no és venir a dinar, és gaudir d'un dinar. Què vol dir això? En tota la seva màxima expressió. Entre altres coses, el que pagueu pel preu, que és una oferta gastronòmica setmanal i de temporada, i a més temàtica, és a dir, que cada setmana trobareu coses diferents. En primer lloc, pagueu el que és el menjar, com a tot qualsevol restaurant. Però on marquem la diferència? Llavors, pagueu també el que seria l'espai que heu vist, i ara veureu els altres menjadors privats, que poden ser per taules privades i exclusivament per vosaltres. Per tant, ja tenim menjar i exclusivitat de la taula o de menjador. Però a més d'això, també el servei que oferim, un servei proper. Tenim dues persones, les quals fan un servei que com a màxim atendran a 15 persones, vol dir un servei de proximitat, proper i familiar. I una atenció màxima. L'atenció és màxima no com a clients, sinó com a persones. I per últim, també teniu que pensar que a l'hora de pagar el que és l'oferta gastronòmica que hi hagi, també pagueu el temps, el vostre temps lliure, perquè el vostre temps lliure també té un valor. I aquí podeu estar fins l'hora que vulgueu, després de dinar, podeu recuperar la sobretaula que s'havia perdut ja fa molt temps en molts llocs, per no dir a tot arreu. I llavors el tema de la sobretaula, és a dir, podeu marxar a les 4, a les 5, a les 6, a les 8, no hi haurà de sortida, per tant podeu gaudir del dinar que heu fet. M'acompanyeu que anirem a veure els menjadors. Aquí tenim un altre menjador on hi ha dues taules per dues persones, però també se poden convertir en 4, i llavors aquí tenim una taula de 4 que també es pot convertir en 2 o 3. Sempre intentarem que no hi hagi aglomeració de persones. És molt important que les persones que vingueu aquí estigueu còmodes i que hi hagi un espai suficient perquè podeu tenir la vostra intimitat a l'hora del dinar. Llavors m'acompanyeu que tenim aquí ara 3 salons més. Aquí, com veieu, teniu un saló que pot ser de 4 persones o 6, però és totalment privat, perquè aquí tenim portes que es poden tancar i, per tant, és exclusivament per vosaltres. És a dir, podeu 4 o 6 persones tranquil·lament, o 2 també, en un moment donat, perquè tingueu el vostre menjador i no us barregeu amb la resta de les persones que pugui haver-hi en aquell dia. Repeteixo, busquem la qualitat, no busquem la quantitat. Poc i ben fet, seria la frase que teniu que entendre. I ara entrarem en un altre menjador, en el qual aquest menjador és per 4 o per 6 persones i també exclusivament per vosaltres. És a dir, l'exclusivitat està garantida. Com també poden venir mascotes, com ja ha passat aquests dies, si hem d'agafar un menjador, la mascota pot estar al seu menjador, perquè no es barreja amb la resta de persones, sempre que no entorpeixi el servei que us oferiran les persones que portaran els plats perquè mengeu. Els animals poden estar a dintre, sempre i quan, repeteixo, no molestin el servei ni tampoc facin nosa a qualsevol altra persona. I com són menjadors exclusius, això ho teniu també garantit. I per últim, aquí tenim un altre menjador també privat, exclusiu també, per 8, per 6 persones, per 5, per 4 també, o per 10 inclús, perquè n'hi ha puesto, i evidentment sempre mantenir l'exclusivitat i el que seria la intimitat de cada persona. Dit això, n'hi ha més de 40 places, però nosaltres només que volem fer 30 persones. L'aforament és molt important per nosaltres, si volem donar un bon servei.
No es tracta de fer aquí una batalla com es fa a tot arreu, no. Aquí es tracta de que vosaltres podeu gaudir d'un dinar. I amb això teniu l'espai, teniu el temps, teniu l'àpats que hi ha, que és, diguem, amb menjar casolà, perquè aquí no fem coses sostificades, sinó menjar casolà amb productes de qualitat i de denominació d'origen, i luego el servei de les persones que us atendran i que, evidentment, estan a la vostra disposició, ja que tenen la màxima de 15 persones per cada persona de sala que hi ha. Per tant, si voleu venir a gaudir d'un dinar d'una forma diferent, si us agrada menjar, evidentment, si no us agrada menjar, llavors millor que no vingueu, perquè aquí la gent no se va en gana, això ho puc garantir. I sobretot un tracte diferencial, un tracte més personal, més familiar, més proper, res de comercial, res d'un tracte que tu vens, mires la carta, demanes, menges, pagues i te vas. Això no ho volem aquí. Això no és el que oferim aquí. I el preu, relativament, dintre de lo que és tot el que t'oferim, és bastant just. Són 27 euros més IVA, que són 29,70 per persona, però repeteixo que no només és el menjar, és tot plegat el que té el preu. Per tant, som molt competitius en aquest sentit, però més enllà dels diners, del que pugui valdre o no, és tota la resta en conjunt el que us farà gaudir d'una experiència gastronòmica com la que volem donar. En nom de tot l'equip i el propi meu, Josep Maria, ja us donem les gràcies per avançar, per la vostra oportunitat, que sabem que la tindrem molt aviat. Ens trobem en el proper vídeo.